any que hem editat molts, molts títols. En total presentem una setzena de títols per aquest Sant Jordi, dintre dels quals n'hi ha sobretot cinc especialment rellevants des del punt de vista berguedà, no? ja sigui perquè són d'autors de Berga i comarca o perquè doncs, evidentment són de temàtica berguedana, no? Bàsicament són aquests cinc que hem escollit ara i que tinc el goig de presentar-vos. D'una banda, hem tornat a posar en marxa d'una manera molt, molt dinàmica, sortosament, la col·lecció Biblioteca Escriptora del Berguedà. És una col·lecció que va néixer amb el llibre Guillem de Berguedà i altres trobadors l'any 1986 i aquest any hem editat dos títols d'aquesta col·lecció, no? El primer que us en vull parlar és Sota l'escorça, de Ramon Vinyes, que és el berguedà més universal, i hem fet una selecció d'articles publicats a la premsa a partir de l'any 1931. Ell torna d'Amèrica, concretament de Colòmbia, després de la proclamació de la República, l'any 1931, i del 31 fins al 39, ell va escriure a la majoria de capçaleres del país, és a dir, els diaris més importants de l'època el van acollir, ell va publicar articles a moltíssims diaris, i hem fet una selecció entre més de 200 articles, n'hem seleccionat amb el Jordi Lladó, també especialista en vinyes, hem seleccionat uns 80 articles que són representatius de tots aquests anys 30 i fins a després de la guerra, no? Llavors ell l'any 39 va a França, on està un any exiliat, i torna l'any 40 a Colòmbia i acabem el llibre amb un article, que és el primer article que publica quan arriba a Barranquilla, evidentment en castellà, aquest l'hem volgut mantenir en castellà. És un article sensacional, que realment fa posar els pèls de punta, que es titula En el destierro. Bé, llavors tenim també de temàtica berguedana un llibre que ens ha donat molta feina, molts anys de feina, que és aquest llibre tan bonic, Aus policromes, que hem fet aquesta sobrecoberta en color. És de la mateixa col·lecció Escriptors del Berguedà i aplega 40 poetes nascuts entre el 1940 i l'any 2000. És a dir que per tenir una visió del que ha estat la poesia berguedana després de la Guerra Civil fins als nostres dies, aquest llibre Aus policromes doncs, és vaja, un volum diguem-ne que ens apropa d'una manera immillorable doncs, a conèixer quins són encara avui dia doncs, els poetes que més importants que ha donat la comarca del Berguedà. Després tenim també, pel que fa a la narrativa, la primera novel·la d'un autor berguedà, Berenguer Casas, que és aquesta, Tres quarts de 15, és el fruit, diguem-ne, del seu pas per l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, on el Berenguer va estudiar durant 4 anys els cursos de tècniques narratives i de novel·la, i a partir d'aquí, doncs, ell va, durant molt de temps, treballant aquest projecte de novel·la, i finalment, després doncs, de revisar-la molt, de treballar-hi molt des de, diguem-ne, també la cuina de l'editorial, podríem dir, doncs podem presentar aquest llibre que realment, com diu el Jaume Pons Alorda, que és un crític i poeta en aquests moments molt reconegut, doncs en una pila que ens fa, bueno, el reivindica com un llibre realment sorprenent, interessant, amb una gran força narrativa, no? I bé, i per acabar, doncs hi ha també dos llibres més que hem publicat dins de la col·lecció de poesia de l'Albí, que són un llibre de Climent Forner, que és el nostre degà, diguem-ne, de les lletres berguedanes, perquè Climent Forner, doncs, en fi, és el nostre poeta actualment de referència, nascut l'any 1927 i que en aquests moments doncs, tenim a les germanetes de Berga. I, curiosament, quan ell va complir 44 anys, que era l'edat que va morir, la mateixa edat que va morir el rector de Vallfogona, doncs li va dedicar un llibre de 44 poemes, és a dir, un poema per any. I aleshores doncs, el que hem fet és, tot i que havia estat editat a dintre de la seva obra completa, però el que hem fet, editar-lo per primera vegada en un volum a part, amb una fotografia de quan Climent Forner vivia a Navàs, a la rectoria de Navàs, aquesta és la seva foto en el seu despatx de Navàs, doncs hem publicat aquesta carta al rector Vallfogona, també en coincidència amb els 400 anys de la mort del rector Vallfogona, que es va complir
aquest passat 2023, no? De manera que és un llibre que ens ha fet molta il·lusió també de poder editar en volum a part. I després, doncs, també us he de parlar de Aloses invisibles. Aquest és un llibre meu, un recull de poemes en el qual també he estat treballant aquests últims anys. És un projecte que va néixer, doncs, arran de la coneixença que vaig fer amb la literatura de la Primera Guerra Mundial, i concretament em va interessar molt quina era la poesia que havien escrit sobretot els soldats que havien estat mobilitzats per combatre la Gran Guerra l'any 1914, molts dels quals varen morir, però que en canvi, doncs, vam tenir la sort de recuperar, gràcies a les cartes que ells enviaven del front, enviaven a les famílies, doncs hem pogut salvar bona part de la seva obra poètica, no?